fruit de l'altre que impregna la part de aquesta segona edició del Sopar Solidari, que la farem el dia 10 de juny, el recinte final del Sopar de Químic. És un lloc on hi ha una capacitat suficient per encabir tota la gent que al principi pensem que sí. El nostre objectiu, aquesta vegada que hem xifrat més amb una xifra de persones, és superar la quantitat que vam venir fa dos anys a la Maria Placinta, que en aquest cas es va fer per la recerca del càncer infantil de l'Hospital Sant Joan. Vam ser 680 persones, per tant, la meva fita ens va que hem seguit superar aquesta xifra. Som conscients que és un moment complicat, així, empresarial, o així, associatiu, per tothom. En aquests moments a ningú se li escapa que l'economia a tots nivells està en un moment complicat. I això fa que les entitats com Sant Tomàs, com el Tristràs, que és el destí final dels diners que hem de buscar, per aconseguir inversions realment sigui complicat, perquè tant les entitats financeres com les entitats públiques com les pròpies empreses han retallat significativament les quantitats destinades al que és la responsabilitat social. Per tant, en aquest moment, Rotary, impulsem el tema d'aquesta iniciativa, coneixedors perfectament del mercat que ens envolta, però sabem que la comarca d'Osona és una comarca que sempre ha demostrat, sempre fins al dia d'avui, ser molt solidària i responsable socialment. Per tant, estem convençuts que arribarem a assumir aquesta xifra i això, evidentment, comptarà uns ingressos suficients com per poder aconseguir l'objectiu del Tristràs. En tot cas, la directora de l'entitat ens explicarà exactament a què s'estimaran aquests recursos. L'acte en si, el dia 9 de juny, és un model similar com fer fa dos anys. A les 8 serien trobats allà. Hi hauria una hora d'aperitiu per poder fer la xerrada i fer les coneixences i poder parlar amb altra gent. També pretén ser un centre de reunió social, una mica doncs, un centre de trobada, poder intercanviar vivències, gent que a vegades no es veuen en altres circumstàncies. A partir d'aquí hi ha el sopar en si, que